somiar sobre l'aigua o la dansa dels colors. Així és com s'ha arribat a definir la tècnica de l'Ebrú, un art ancestral turc que consisteix a pintar sobre el líquid. El mateix procés d'elaborar la pintura ja forma part de l'obra artística, i és que quan Garip Ay la comença, molts cops encara no sap quin serà el resultat final. I did more than 10 years painting on the canvas. Most of that project I know like 90% what will be happen in the end. But for Ebrú, which I do on the water, I don't know. You can have an idea when you start a painting. This is a one way, but even you haven't, you will get some idea. Just imagine like, have you did this before? Like looking at the clouds, then see some face in the clouds, or other many things. The way it's more than the end. És aquesta diferència amb l'art clàssic el que va cridar l'atenció en Garip quan estudiava Belles Arts i va decidir aprendre'n més. Ara, després de 8 anys practicant la tècnica, els seus vídeos s'han convertit en un fenomen a internet. Per aconseguir pintar amb la tècnica de l'Ebrú més antiga, en Garip ha de preparar l'aigua i els tints amb substàncies especials d'origen natural, com la bilis de bou, que manté els colors surant a l'aigua. Així, quan acabi l'obra, es podrà enganxar bé al paper. Amb tot això a punt, ja pot començar, però cal anar de pressa perquè si es triga massa, el color de la pintura s'acaba dissolvent. Then you have to be more fast, like maybe minutes, a few minutes. Then you have to forget, no any control. Un cop acabat, es posa un paper sobre l'aigua que absorbeix els tints i amb uns moviments molt estudiats s'immortalitza el dibuix. Se sap que l'Ebrú va viatjar per la ruta de la seda fins a l'Imperi Otomà. Durant segles va servir per imprimir i decorar llibres. També va arribar a Europa, quan viatjants del segle XVII la van descobrir i va derivar a noves tècniques. Actualment, en Garip només coneix una família que el practica seguint el procés original. Ara, el món digital ha fet reviure aquest art centenari, una tradició que gràcies a internet s'està compartint i expandint per tot el món. Then I saw really a different culture. Now they're going to do something especially about their culture, and they use some different technique now. And yeah, they are going to, the Ebrú art is going to more reach.